Una altra reivindicació la trobàvem a la plataforma per fomentar el retorn dels envasos. Han instal·lat una furgoneta on es canvien els residus per doblers. Ho han vist aquesta setmana a Ciutat Jardí sota el nom de Retorn a Tur. La iniciativa està sent un èxit. Fins i tot es formen cues per ciclar llaunes i botelles i obtenir-ne 5 cèntims per cada una. Però avui els grups integrants de la plataforma han volgut anar més enllà. Han dut a terme una acció performance a la platja on actors i infants han involucrat els banyistes. D'una manera humorística i molt visual, s'han intentat conscienciar la gent sobre la ineficàcia del sistema actual de gestió de residus. Esto ve, lo tira al mar y desaparece. Estem en un planeta que té uns recursos limitats i necessitem canviar la cultura, tornar a la cultura de reutilitzar, de tancar cicles, i per tant el que hem de fer és optar pels envasos retornables, reutilitzar-los, i si no pot ser, i estem parlant de llaunes o d'alguns plàstics, el que hem de fer és reciclar-los al màxim.